En motiu de l'arribada del Carnaval de terra endins, l'Ajuntament de Torelló ha posat en marxa la campanya Per Carnaval tot s'hi val, passa-t'ho bé sense passar-te. Aquesta campanya es posa en marxa per tercer any consecutiu, amb l'objectiu de prevenir el consum d'alcohol i drogues entre els menors d'edat. Una iniciativa que compta amb la col·laboració de les AMPAs i els centres educatius de la població i les entitats organitzadores del Carnaval. Com en els darrers 3 anys en què s'ha activat la campanya, els pares i mares amb fills i filles d'entre 12 i 18 anys que estudien a Torelló han rebut una carta amb recomanacions per treballar en el marc familiar la prevenció del consum d'alcohol i drogues. Enguany s'han distribuït unes 800 cartes i també s'han repartit fulletons entre els joves amb recomanacions per gaudir de la festa amb responsabilitat. Com a principal novetat, aquest any també s'han fet arribar els fulletons als joves d'altres municipis, que utilitzaran el bus nit de Carnaval per desplaçar-se, i també s'han fet arribar a escoles i instituts de la comarca. En aquest sentit, també s'han fet xerrades de sensibilització i prevenció a l'Institut i escoles de Torelló, xerrades conduïdes per la policia local, els Mossos d'Esquadra i l'oficina del Pla de Barris. D'altra banda, els agents cívics s'han encarregat de recordar als bars i establiments que subministren begudes alcohòliques l'obligació de no vendre alcohol als menors d'edat. Les entitats i els agents implicats en la campanya fan una crida i destaquen la importància d'aquesta campanya perquè el Carnaval sigui una festa lúdica, festiva i cívica.